Un altre tema polèmic. El dissabte, com ja sabeu, celebrarà la desfilada a Barcelona. Les càmeres de televisió Cardedeu van seguir a un grup de joves cardedeuens que volien fer una manifestació pacífica i inclusiva en contra de la desfilada. Les imatges han estat molt interessants i no ens hem limitat a fer una notícia breu de 3-4 minuts, sinó que ens ha sortit un reportatge aproximadament de 14 minuts. Interessant, declaracions sorprenents, imatges trepidants, just quan els grups antiavalots disparaven pilota contra els manifestants, i alguna sorpresa més en aquest reportatge, ja dic, insisteixo, interessant, sobre la desfilada que va produir el dissabte a Barcelona. Home, jo com del punt de vista de l'espectacle, i aquest espectacle m'agrada, encara, vull dir, l'exèrcit pot tenir moltes missions, tothom té de dir, no? Jo entenc que hi hagi gent que estigui en contra i gent que estigui a favor, vull dir, jo soc molt respectuosa de tothom. Ho veig molt blau, tio. A part, doncs, són d'usos de cap, com es pot comprovar, tenen un cap i uns ulls bastant estranys en forma de plataforma. I ara estem per esbrinar si a dins pot haver-hi alguna cosa de massa encefàlica a la qual puguem aprofitar-la, però ja si podem fer-lo raonar i dir-los que estem fent algú que no és res de l'altre món. Senzillament discrepar amb algú que té dret de fer-ho. Bé, com podem veure, ens trobem molt ben acompanyats. Ens hem desplaçat aquí per saber una mica què diu la gent que en parla del tema que ha sigut el rebombori de l'última setmana, bueno, a àmbit nacional. Te volem saber la gent que en pensa de l'esfilada. I bueno, com podeu veure, la companyia és del tot més grata. Estem aquí, preguntarem a la gent. Possiblement hi haurà caldo per tu. Fins no puedo saber de uniforme. Yo la gran busé. ¿Cómo ve todo el tinglado que han montado aquí? Bueno, yo creo que en el orden democrático, y como todo orden, tiene que respetarse, porque las urnas y el Parlamento son los que deciden el modo de gobernar la nación. La nación necesita tener un orden, y un orden
interno y un orden externo para poder ser una nación respetuosa. Y esto es importante porque la verdad es que consiste en poder defender a nuestros hijos y poder defender nuestros intereses. Y esto es algo común a todas las naciones del mundo. La desfilada militar d'aquest cap de setmana és una declaració prepotent de l'equip del PP. Amb això només demostra la majoria absoluta que van aconseguir els mesos. Llavors han volgut demostrar a través dels mitjans de comunicació que l'exèrcit espanyol és com una ONG. I tots sabem que cap exèrcit defensa la pau. Després de tots els problemes que hem tingut, després de tots els inconvenients que hem passat, la nostra astúcia ha valgut més la pena. Hem passat en plena desfilada, un honor pel poble, un honor per tothom, i queda una barrera per passar, la d'aquesta gent tan eixerida que està compartint amb tots nosaltres aquesta desfilada. Cardedeu, us ho mereixeu, per vosaltres. ¿Qué te ha parecido el espectáculo militar? Horrible, horrible. En Madrid, en la Castellana, no es que no tiene ni comparación. Voy todos los años y nada que ver. ¿Y qué te ha parecido la acogida del público catalán? Asombrado. Yo creía que no iba a haber aquí, pero vamos, nadie. Saben, los radicales del español y ya está, nada más. O sea, ¿y cómo es que tú vas a tantas desfiladas? Porque mi padre es militar. ¿Español? Y, sí, español. Y ha desfilado alguna que otra vez también. Y que me gusta verlo. Ha faltado el espectáculo aéreo, pero bueno. ¿Qué le ha pasado? Pues aquí cuando se nubla un poco, debe ser que los pilotos no son muy buenos y... Están acojonados. Sí, vamos, por decirlo suavemente. ¿Habían de pasar muchos o...? ¿Aviones? Sí. Sí, sí, pero cazas, helicópteros, de todo. Está nublado, ya, pues la policía está por aquí y todo eso, o sea que deben ser más valientes. Pero bueno. O sea, ¿qué te ha gustado Barcelona? Sí, muy bonito, pero a ver si hacemos parkings más baratillos, ¿no? Hey. Acabo de grabar el rey y entraba en cancha. Bé, ens trobem aquí, bueno, a la plaça Espanya. Veiem que també hi ha gent com nosaltres que treballa. Li preguntarem ben bé què li ha semblat a ell tot el tinglado militar que se'ns ha ofert aquí avui a la capital. Bueno, jo, com tu hauries de saber, jo soc periodista, no puc opinar. És a dir, que no tinc... Ens acaben de dir pallassos ara mateix, eh? Però bueno, jo ho accepto. Cobro per fer el pallasso, vull dir, que tampoc que t'ho diguin. Però una pinzelladeta, com has vist tu tota la jornada d'avui? És una mica esmirriada, no? Esperava una altra cosa. És una miqueta la desfilada dels clics de Famòbil, això. Perquè eren molt poquets i jo no els he vist gaire. Només veia les puntes dels fusells. Estic guapo aquí, eh? I, bueno, a part d'això, jo esperava que fos una altra cosa. La veritat, no havia estat mai en una desfilada militar, tampoc vaig fer la mili. Vas fer la mili? Perquè sóc objector de consciència. Aquí és millor no dir-ho molt alt, això. Saps què vull dir-te? Millor no... en aquest tema, o sigui que si vols pots passar a la següent pregunta. Gràcies. Una altra cosa que anava a dir. Què t'ha semblat tot el desplegament en rodalies policial que hi ha hagut d'anar? Desplegament policial? No. No m'he adonat. Jo vaig per feina, tio. I a més, tampoc em sembla tan raro que hi hagi policies, no? És més fàcil trobar-te'ls aquí que a la pastisseria de la cantonada, per dir alguna cosa. Bueno, i res més. Només quedaria dir si ens poguessis donar unes paraules d'agraïment que estem a punt de complir els 20 anys de la televisió de Cardedeu, si podries dir alguna tonteria. Molt bé. Ràdio Viladecans, has dit? Ràdio i Televisió de Cardedeu. Doncs estic...
Encantat de la vida d'haver pogut fer unes declaracions a Ràdio Televisió de Cardedeu, perquè penso que és molt important que televisions d'àmbit local puguin arrelar-se a Catalunya, com aquesta, Ràdio Televisió Viladecans, i, no? Sí. Vale. I endavant, amics, sou els meus companys i jo us donaré suport en el que pugui. Bueno, company, només queda fer un brindis. Vinga. Que vagi molt bé. Igualment. Vinga, vinga. Hombre, digo que esto es un privilegio para Cataluña, porque... que ha sido más para Cataluña porque... Un regalo para Cataluña. Un regalo no. Ha hecho un regalo, y es sobre todo Jordi Pujol, que ha apoyado la manifestación. España es todo el territorio español. Una grande y libre. España es grande y libre, y territorio, todo el territorio español. Cataluña se respeta como una región, pero esto es una provocación, esto es vergonzoso. Señor del poble, podeu veure... aplaudim aquest home, aplaudim aquest home. Estem emocionats del clam d'aquest poble, que ara un dia com avui, ho sento molt. Bé, jo he baixat aquest matí a la desfilada militar amb la gent de l'Ateneu d'aquí Cardedeu i hem vingut cada paròdia sobre aquesta desfilada, i hem baixat amb uns embuts, unes escombres, que eren les úniques armes que portàvem a sobre. Hem anat a una concentració que es feia, hem manifestat pacíficament i només donant una opinió que tenia. I hem trobat una barrera de policies nacionals que no ens han deixat passar fent servir les porres, i dos companys, Miquel i en Vicenç, han rebut forts cops a l'esquena i forts cops a la mà. ¿Ha habido algún incidente remarcable en la desfilada? La verdad yo no lo sé, estamos aquí desde las 8 y no nos vemos. Ah, desde las 8 están aquí mismo. Sí, desde las 8 nos hemos movido, vamos, no tengo noticia que haya pasado nada. Es que antes cuando estábamos subiendo hemos visto que por Sants y tal había habido un poco de barullo, había como una manifestación. No lo digo que no, pero vamos, nosotros yo al menos... hemos movido, no tenemos noticia de ello. ¿Y por qué no ha habido exhibición aérea? Pues no lo sé. Tampoco lo sabe. Nosotros nos han traído de fuera aquí para el trabajo este. ¿De dónde vienen? De Sevilla. ¿Qué tal Barcelona? ¿Les ha gustado? Bueno, sí, me tiene un año aquí, vamos, que no... ¿Y de qué número de... cuántos habéis venido? ¿Cuánta policía, cuánta seguridad habéis venido? Pues no lo sé. ¿A cubrir toda la historia? Creo que unos 22. ¿De cuántos? De personas por grupo, más o menos. No sé qué eres. Menos, ¿eh? No lo sé, unos cuantos, sí. O sea, poco habrá pasado. Creo que no ha pasado nada, pero ya me ha dicho usted que ha habido algo, pues yo lo pongo en duda. No me he movido de aquí, no lo sé. Vale. Sí. Bé, ja hem tornat a Cardedeu, més o menys Sants i Estalvis. Suposo que amb les imatges que heu vist podreu jutjar sobre el que ha passat avui a Barcelona. Aquí tenim dues boles que mostren la pressió i les fortes càrregues que hi ha hagut. I a partir d'aquí només ens queda desitjar que l'any que ve desfilin, si pot ser, a Toledo.